La meva diagnosi va ser relativament fàcil per una qüestió familiar, per antecedents familiars. La meva mare el va patir durant molts anys, va arribar a perdre la vista i llavors va ser una alarma familiar. Optometrista, con estas palabras me dijo: "No tienes que ir al oftalmólogo, tienes que correr. Tienes un glaucoma en un proceso avanzado". Doncs amb una revisió rutinària oftalmològica em van dir: "La doctora vol parlar amb tu", i aleshores va ser quan em va dir: "Tu tens un glaucoma". Dic que no sabia què era i tampoc havia notat res. Yo no lo sentía, porque como soy también miope, no me daba cuenta que estaba perdiendo visión, parte del campo visual izquierdo. No, es asintomático el glaucoma. I a més perds la vista sense donar-te'n compte, perquè vas perdent la vista, et vas adaptant amb ella, no te'n dones compte, i un bon dia dones compte que pataplaf, has perdut, no? Bé, al començament el tractament va ser només col·liri per regular el tema de la pressió de l'ull. I en veure que al cap de moltes proves i un cert temps no funcionava bé, va ser quan van operar d'aquest ull. Vam començar amb controls anuals, que no necessitava tractament. Després es va disparar la pressió, vaig necessitar gotes. De gotes vam tindre que passar a cirurgia làser, i ara estem en gotes. Entonces, poquito a poco, me avisó la doctora que el efecto era que durante 4 semanas no vería casi nada borroso, pero que recuperaría la visión. Lo perdido, perdido está. Va ser una operació senzilla, amb un postoperatori relativament fàcil i curt, i sense dolor ni res. O sigui que és més un problema d'expectació psicològica que no pas un problema de qüestions pràctiques i evidents. Y hoy día pues llevo este distintivo de baja visión, y utilizo un bastón verde y hago visible mi enfermedad. Doncs que segueixi el que li diu el professional. Això de cara a la qüestió fisiològica. I de cara a la qüestió emocional, doncs que ho accepti i que s'ho prengui amb tranquil·litat, perquè això és una carrera de fons i és més llarga que una marató. Pues yo le diría que es normal que se asuste mucho, porque asusta el diagnóstico, pero que hoy en día hay muchos avances en la medicina, hay muchos colirios, hay muchos tratamientos y hay la posibilidad de detenerlo. Pero también le aconsejo que sea disciplinado, disciplinada. Los colirios son sagrados, las horas de poner el colirio, y sobre todo yo asocio glaucoma con disciplina.